Esto es un proyecto que comenzó la Fundación Nove Sendes en estos terrenos que estaban perdidos y que no se estaban utilizando. Y yo creo que es un proyecto que es muy necesario hoy en día porque se ha perdido el comer sano y cuidar el medio ambiente y todo lo que tenemos. La Horta del Racholar és molt més que un camp en el qual s'estan fent unes accions per millorar l'entorn del poble i per crear, diguem, una forma de viure, no? És on veníem la gent del barri, que veníem així a l'Horta. En aquell moment hi havia moltes minis parcel·letes que havien frutals, havien hortalisses, estava el riu, hi havia tots d'aigua, estava la bassa del poble que alimentava al poble també i era el nostre parc de xuar, no? dels xiquets d'aquella època. Gràcies a la Fundació Nove Sendes hi ha un grup de persones que en el seu moment van apostar de forma voluntària per a recuperar el que era el recurs principal de l'alimentació de la horta, que era l'aigua. Se va poder desenvolupar, recuperar els terrenys i fer custòdia de lo que era el territori, l'aigua, les llavors i tot el que portava a l'entorn, no? de lo que era la horta. Ara, al llarg d'aquests 10 anys, s'ha convertit en una horta comunitària. Hem crescut en superfície, ara ja envoltem tot el que és este costat del poble, però hem crescut en impacte a nivell de la comunitat. Es un proyecto de una huerta que es ecológica, que lo hacemos todo natural, como se hacía antiguamente, sin utilizar venenos ni productos químicos. Y, en fin, y por otro lado, pues tratar de concienciar a la gente de que coman sano y de que cuiden su entorno y el territorio, todo lo que tenemos. Hem desenvolupat 3 funcions principals. La primera és la productiva, que produïm i venem verdures i hortalisses cultivades en criteris agroecològics. La segona és l'educativa, que tenim una línia educativa que se diu Llaurant, que ara mateix estem en els menjadors escolars sensibilitzant als pares i als xiquets en l'alimentació saludable, i una tercera que és la comunitària. Això és un espai viu, és de tots els veïns i veïnes de Betxí i de tot el món que se vulgui apropar perquè així passen moltíssimes coses. Ara mateix anem a albergar el dia 24 d'octubre les terceres jornades internacionals Agroecologia i Dona. Rebre el Premi Betxinenc de l'any és un reconeixement a totes les persones que han fet possible aquest projecte. Les primeres mans que van obrir la séquia, l'Ajuntament de Betxí, que ha estat ahí des del principi, l'equip tècnic de Nove Sendes, que acompanya cada procés, i tots els agents que ens han recolzat. Aquest premi ens recorda que cuidar la terra i l'ofici d'agricultor o d'agricultora és també cuidar-nos les unes a les altres i construir un futur per a Betxí i per al món juntes. Con lo cual, pues claro, me parece muy bien que nos hayan dado ese premio. A ver si esto se sigue fomentando y va aumentando y va creciendo, que es lo que a nosotros nos gustaría, evidentemente. És un reconeixement al treball que s'està fent des de la Fundació Nove Sendes i des de l'Horta del Racholar, que ja són 10 anys que estem així remant, no? i plantant llavors, i que molt agraïts al reconeixement del poble per una causa que pensem que és justa i saludable.